Els grillats van néixer per un conjunt de colles d'aquí a Torelló, que ens coneixíem a tots del bar, de sortir, de futbol, dels escoltes i tot plegat, amb la inquietud de poder tenir un espai a la rua, perquè anant per lliure sí que era molt divertit amb colla, però a la mínima et perdies i sempre acabaves desperdigat. I crec que en aquell moment érem la més multitudinària, érem 100 i tant, 120 o 130, el qual fèiem goig, portàvem els pals, que també en aquella època sí que antigament s'havien portat i els vam recuperar una mica. La veritat és que no és la nostra millor carrossa ni molt menys, n'hi havien de molt millors, però sí que crec que vam fer una bona passada pel jurat i va ser una bona rua. Però vam tenir un final bastant intens perquè se'ns va quedar l'autocar sense embrague. Vam haver d'empènyer des del jurat fins a la Joanot i després baixar amb inèrcia i al final ens van venir de rescatar els bombers. Som una mica esbojarrats, ens agrada molt la farra, realment això també és una cosa, un ingredient que ens uneix molt tant els veteranos com els joves. Ens agrada molt l'estil gore, steampunk i això també és com que ens caracteritza molt a l'hora de crear les carrosses, les disfresses, la música també, som de les poques que portem música electrònica. Sí, sempre hem tingut aquesta vessant una mica més d'investigativa, d'abandonar una mica el poliuretà per marcar una mica la diferència també. Fa 10 anys ja vam treure un grill a passeig, era una civilització que els grills d'aquell moment veneraven. 10 anys més tard, la nova generació seguim venerant aquest mateix grill i per això traiem un grill una mica més modern, més robòtic i tal. Tampoc anem amb expectatives de res perquè cada any hi ha més nivell, costa molt i al moment del jurat, moment rua, hi ha tantes coses a valorar que tu pots pensar que estan molt ben executades i després ve algú pel darrere o pel davant, aquest any serà pel davant, i que poden sorprendre més que nosaltres i al final és la gràcia també del Carnaval de Torelló, que hi hagi una miqueta d'incògnita a veure què pot passar. Jo personalment ho porto amb molt orgull, no? És una mica la recompensa a la feina, la recompensa a la dedicació i encara ens queda lluny, els Ferrarons. Els Ferrarons tenen un palmarès molt difícil d'igualar i tant de bo hi arribem, no? Però és això, nosaltres com més anys podem portar el rei, doncs més contents.